per poder sol·licitar els processos de nòmina hem de seguir el camí següent. Des del menú principal seleccionem l'entrada de menú Nòmina. Per seleccionar es pot utilitzar qualsevol lletra. I premem Retorn. Seleccionem l'entrada Petició de processos i premem Retorn. A partir d'aquest moment seleccionem el procés que volem executar. Seleccionem el procés Petició de nòmina provisional per sol·licitar una nòmina provisional i premem Retorn. Ens trobem un altre submenú i seleccionem Petició de nòmina provisional general i premem Retorn. Ja ens trobem a la pantalla per sol·licitar el procés. Hem d'informar del codi de nòmina, la data corresponent a l'últim dia del mes i ens pregunta si volem tornar a seleccionar els llistats. Per defecte surt N i en principi ho deixem així. Premem Retorn i F10 i el procés s'envia a executar. Premem F12 i tornem al submenú anterior. Seleccionem el procés Petició de nòmina provisional per a un IF, que és una prova de nòmina corresponent a un treballador o treballadora en concret, i premem Retorn. Hem d'informar el codi de nòmina, la data corresponent a l'últim dia del mes i el NIF del treballador o treballadora. Premem Retorn i F10 i el procés s'envia a executar. Per fer altres peticions, premem F12 i tornem al submenú anterior. Per exemple, el procés Petició de càlcul de percentatge de l'IRPF. El seleccionem i ens trobem davant d'un altre submenú. Seleccionem el procés Petició càlcul massiu percentatge IRPF i premem Retorn. En aquest procés fem el càlcul del percentatge d'IRPF que correspon a tot el personal de la nòmina. Cal informar el codi de nòmina i el mes i l'any que estem executant la nòmina. Premem Retorn i F10 i el procés s'envia a executar. Premem F12 i tornem al submenú anterior. Ara seleccionem el procés Petició càlcul percentatge IRPF per NIF i premem Retorn. En aquest procés fem el càlcul del percentatge d'IRPF d'un NIF en concret. Cal informar el codi de nòmina, la relació de NIFs pels quals volem fer el càlcul del percentatge d'IRPF i en podem informar fins a 10, el mes i l'any que estem executant la nòmina. I si volem actualitzar la base de dades S o bé volem fer una prova N. Premem Retorn i F10 i el procés s'envia a executar. Per poder gestionar el retorn d'aquests processos, premem F3 i anem al menú principal. Seleccionem Gestió de les cues d'impressió i premem Retorn. Ens surt aquesta pantalla on hem d'indicar quins fitxers volem veure i normalment posem la comanda FA. Premem Retorn i passem a la pantalla següent, que ens mostra la relació de tots els processos que ja s'han executat. Amb F8 avancem en la cua i amb F7 tirem enrere. En situar-nos al costat del llistat, a la columna Acció, podem efectuar les accions següents. S i visualitzarem el contingut. Amb F8 tirem endavant i amb F7 enrere. Amb F3 tornem a la llista de tots els processos. M per modificar les dades que es posen en vermell, en aquest cas el nom de la impressora, la classe i el nombre de còpies. En marquem dues, per exemple, i premem Retorn. A per imprimir el llistat i premem Retorn. I R per imprimir un llistat que ja ha estat imprès anteriorment.